dies 20 i 21 de febrer es va disputar la tercera prova del Callaway Series Ranking EPA 2015, torneig Odyssey al Pitch and Pad Castelló, Empuria Brava. Per què segueixes els Callaway Series? Bueno, jo de fet sempre he jugat les proves oficials de la federació i bueno, aquest any venia amb moltes més ganes perquè l'any passat gairebé no vaig ni jugar i bueno, trobo que vingui un patrocinador com Callaway a patrocinar una prova oficial, doncs hem de venir tots. Callaway ja fa un parell d'anys que va començar a col·laborar amb temes de pitch and pad, vam començar col·laborant amb l'equip de Badalona durant dos anys. Llavors aquest any hem decidit anar una mica més enllà i col·laborar amb el rànquing IEPA, perquè creiem que és un rànquing que al final té molt d'èxit, ha tingut molt d'èxit, la gent li agrada molt. I nosaltres des de Callaway volem apostar pel pitch and pad. Per què segueixes el rànquing Callaway Series? M'agraden, són torneigs exigents, m'agrada jugar EPAs i després també serveix per entrenar partits internacionals. Estem aquí amb l'Amador Rodríguez, guanyador l'any passat del rànquing EPA. Per què sigues el rànquing Callaway Series? Bueno, pues son unas medidas que me gustan y como sigo todos los rankings, pues este también. Per què segueixes el rànquing Callaway Series? Bueno, perquè és una prova del rànquing, a mi m'agrada seguir les proves del rànquing. A més, som un grup d'amics que l'anem seguint i també ens piquem entre nosaltres, aviam qui la pot guanyar. I bueno, la vaig seguir l'any passat i bueno, aviam si aquest any ho faig millor. Estem aquí amb l'Enric Cavarroques, seguidor del rànquing Callaway Series. Sí. Per què jugues al rànquing Callaway Series? Perquè m'agraden molt les mides, epa, me distreuen. Has estat a les dues proves anteriors? Evidentment. Com et va anar? Fé, més o menys. Ni molt bé ni molt malament. Si usted per aguantar. ¿Por qué juegas el ranking Callaway Series? Bueno, es una oportunidad de competir con los mejores y bueno, me gusta muchísimo competir y bueno, está en las plazas del europeo también. Bueno, hay que intentarlo. A ver, Paco, ¿sigues el ranking Callaway Series y por qué lo sigues? Bueno, porque me he tirado una temporada que jugaba poco y ahora, bueno, estoy intentando a ver si puedo jugar un poquito más, entrenar un poquito más, pero bueno, cada vez te vas haciendo, como tú bien dices, histórico y cuesta, la verdad es que sí. El diumenge 22 es va haver de suspendre la competició a causa del fort vent que bufava la zona. Aquesta jornada de joc es jugarà en les properes setmanes. Entre els dos dies hi va haver un total de 137 participants. Aquesta prova, quan es va crear inicialment, es va crear omplint un buit que hi havia de proves en format EPA. Són unes mides més curtes, fins a 90 metres, on els jugadors s'atreveixen més a jugar, estan jugant més a cada forat per fer verdi, perquè és més assequible les distàncies a tots els nivells, amb la qual cosa ens trobem que juguen tant jugadors de molt alt nivell com jugadors d'un nivell una miqueta més regular, que on tenen a vegades menys temps per practicar i menys nivell. A la jornada del divendres hi van participar un total de 60 jugadors i jugadores. Un cop finalitzada la jornada de divendres, Moré, del pitch and pad francià, Jiménez, del pitch and pad gualta, Albinyana, del pitch and pad al Vallès i Rodríguez, del pitch and pad Sant Cebrià, lideraven provisionalment la classificació en 4 cops sota par. Dissabte van haver dues sortides, a les 10 i a 2:15 del migdia, i els líders van canviar. Van passar a ocupar les primeres posicions de la taula el local Joaquim Moreta, Daniel Stewart i en Jordi Planes, els dos del pitch and pad Can Rafel, que van fer 6 cops sota par.
Blanes va ser el jugador que va fer més birdies, 8 en total. Els líders provisionals de la resta de categories són l'escratch femení, que està encapçalada per la Laura Sánchez, del Pits Empat Badalona, que va fer el part del camp. Entre els sèniors, el millor va ser l'Amador Rodríguez. La categoria Handicap Absolut la lidera amb un gran resultat el Joaquim Moreta, amb 10 cops sota par. La classificació Handicap Sènior, el Marc Albert Jansens, amb 10 cops sota par. I el Handicap Femení, la Mercè Garcia, del Pits Empat Can Rafel, amb 6 cops sota par. La col·laboració que fem nosaltres al final és a través del sorteig. Nosaltres el que fem és donar material d'aquestes quatre proves, material de boles Supersoft, wedges McDaddy, pads Odyssey i bosses de Callaway. I bueno, al final el que volem és que la gent que vegi que potser no té opció a guanyar o gent que això, que s'animi també a jugar, però al final el que volem és que tothom jugui, que tothom participi i que tothom gaudeixi d'aquest magnífic esport. Encara no tenim definides definitivament el nombre de places que tindrem pel campionat d'Europa individual que juga a l'agost, però els dos primers classificats de la classificació acumulada del Callaway Series Ranking EPA s'asseguren plaça per participar en aquesta competició. És la competició de màxim nivell a nivell individual europeu, amb la qual cosa són dues places molt importants, el número de places està molt limitat, es divideix entre totes les entitats membres de l'EPA, i a Catalunya tindrem unes places força limitades. Llavors, el tindre la possibilitat de guanyar aquestes places directament amb aquest circuit, i es fa en aquest circuit perquè és l'únic circuit que hi ha amb mides EPA, el qual significa que és les mides que després es jugarà aquest campionat individual, és un premi força important. Avui ha fet una mica de vent, us ha afectat molt això? Bàsicament, i ara que es pot entrenar fins dues hores abans, doncs, tens aquestes complicacions, no? Hem vingut a entrenar, zero vent, a les 3 s'aixeca una miqueta la ventada aquí a l'Empordà i es noten les diferències. Bueno, sense tantes voltes, digue'm què has fet. Doncs un més 3 dedicat a tota la gent, sense cap problema. O sigui que t'ho has passat bé. I m'ho he passat bé, com a crítica, doncs, la de sempre, no? Que el pitch empat és un esport que requereix d'un dinamisme, doncs, de que la cosa sigui ràpida, vistosa i per diferenciar-nos sobretot dels demés. No? Àlex, explica'ns, per què jugues al Callaway Series? Perquè m'agrada molt i és un esport individual que si no és com el futbol, que els del teu equip t'ajuden i si ho fas malament tu pots guanyar igualment, però el golf ho necessites fer tu, tot sol, i per això m'agrada molt. Com ha anat la partida d'avui? Complicada, fent bogeys, birdies, però m'agrada molt perquè era emocionant.